un equipament que durant ja uns quants anys estem intentant, i jo crec que amb èxit, reivindicar com un lloc no només de record a les persones doncs, que ens han deixat, persones properes, persones a la ciutat que ens han deixat al llarg dels anys, sinó també com un lloc que forma part de la nostra pròpia vida quotidiana i que bueno, doncs, la gent ho visita i ho visita més intensament durant aquests dies, i també com un lloc en el qual doncs, hi ha una representació de la cultura, de la societat terrassenca des de fa molts anys i que ens ajuda a conèixer-nos millor a tots plegats. Les activitats estrictament del Dia de Tots Sants, segueix l'exposició, evidentment. Al dematí, de les 10 fins a 2 quarts de dues, hi van haver diferents actuacions musicals en dos espais, un situat davant del temple multiconfessional i un altre a la plaça del Tots Sants, que és la zona est del cementiri. I això fa que la gent que visita el cementiri, doncs, si vol, se senti un moment, escoltar una peça musical i tingui una mica de retiro en allà. És bonic i doncs, de tant en tant vas veient que hi ha unes 20 persones assentades que escolten un parell de peces i llavors segueixen el seu camí. I després creiem que és una oferta que fa 3 anys que la vam iniciar i ara ja podem dir que està consolidada, que és el concert de Tots Sants que fem el dia 1 de novembre a 7:15 de la tarda. En aquestes dates i veient aquesta humanització, totes aquestes activitats que s'organitzen, crec que són molt importants perquè ens ajuden en aquests moments que també doncs, tenen una part emotiva i de dol sempre que vas per allà. I per tant, també el que voldria és felicitar a tots els que fan possible aquesta humanització i aquesta facilitat que ens donen i aquest esperit de vida que ens donen en un lloc que sempre resulta difícil.